Tenim una notícia dolenta i una de bona. La dolenta és que els catalans no existim políticament. Ens trobem dispersos als censos d'altres cultures amb estat. La bona és que podem tornar a existir políticament si ens censem. La via estoniana. A principis dels 90, Estònia maldava per la seva independència de la Unió Soviètica. Però hi havia un problema. Un percentatge prou significant de la població resident a Estònia eren d'ètnia russa, arribats des del final de la Segona Guerra Mundial en nombre prou elevat com per amenaçar la supervivència d'un estat cultural estonià. Els estonians van elaborar un cens cultural que va ser decisiu a l'hora de fer reeixir la independència. Estònia, avui en dia, és un estat pròsper homologat internacionalment. El cas de Catalunya té similituds amb el d'Estònia. Des de mitjans del segle XX, Catalunya ha patit diverses onades migratòries que ni hem pogut aturar ni hem pogut integrar per manca d'un estat propi. Ara ens trobem en una situació de minorització i, per tant, de diglòssia lingüística que amenacen l'existència de la nació catalana. El cens del poble català convida a tots els catalans d'arreu del món a inscriure's en l'únic cens que els és propi i natural, perquè mentre estiguem dispersos a censos aliens, qualsevol proposta destinada a preservar la nostra cultura serà tombada sistemàticament. Per tant, abans de decidir què volem fer, hem de decidir qui som, tal i com fan 130 estats culturals al món que defineixen el seu poble com un conjunt d'individus que comparteixen una sèrie d'atributs culturals que s'han preservat en el decurs del temps: la llengua, els valors ètics, els costums. Hi ha 3 modalitats per accedir al cens del poble català. Filiació, ja que la cultura és un acte de transmissió generacional. Naturalització, individus nascuts en el si d'altres cultures que volen abraçar la cultura catalana. El cens és obert a tothom. Matrimoni, una persona pot integrar-se a una cultura a partir del seu cònjuge. El cens és una eina transversal al servei del país i no adscrita a cap partit polític. És la primera estructura d'estat i ens permetrà per fi tornar a existir com a subjecte polític. Us hi esperem.